no sé què passa, però de cada setmana, no? Fem una primera part avui molt bona per fer mínim 3 o 4 gols i després segona part comencem molt bé i un altre cop no sé què passa, que ens venen com els fantasmes del passat i a partir dels últims minuts ens venim a baix i l'equip rival ens passa per sobre. No sé trobar una explicació, però té que canviar això. O sigui, tenim que fer una reflexió, fer autocrítica i no sé, fer un canvi perquè no podem seguir així cada setmana. Sí, el primer gol pràcticament, bueno, és que no ens havien ni arribat a porteria i sortint tard a la pressió, el jugador fa una bona jugada individual i marca un golaç. I després, a la segona part, el de sempre, el que he dit. Tenim que ser més forts tots, ser un equip i si tenim que anar darrere o seguir com estàvem a la primera part, doncs saber on anem, no? Però no estar uns que si anem a dalt, els altres que si ens tanquem a darrere, després si juguem curt i pilotasso, saber bé el que tenim i el que demana el partit. Bueno, jo personalment notava bé, creia que estava fent un bon partit i, bueno, decisió del míster, però sincerament jo em veia per seguir jugant. Llavors, el que decideixi el míster i el cos tècnic, doncs ho respecto totalment i, bueno, no et sabria dir-te si és culpa dels canvis o no, però passa i té que canviar. Bueno, el límit, a veure, queda molt i tampoc estem a 15 punts de salvar-nos. Hi ha molt marge, o sigui, queda molt i és que encara et diria que podem arribar a playoff i tot, saps? Si fem una segona volta molt bona. Però és que no sabria dir-te què ens falta o què fem malament. Si ho sapigués, doncs ho compartiria amb els companys i ho solucionaríem. No ho sé, ara tenim que desconnectar, anar de vacances i tornar amb les piles carregades i com si no hi hagués un demà. Tindríem que ser més conscients del que tenim en joc i hòstia, tio, estem jugant bé, anem guanyant, doncs, tio, pel tercer, pel quart i em faci falta, saps? I si als últims minuts ens tenim que tancar darrere, doncs ens tanquem i no passa res, o sigui, tampoc perdrem la idea de joc per perdre un partit. Tenim que fer doncs, això, autocrítica i saber que tenim que donar més tots, del primer a l'últim. Bueno, personalment crec que sí. No vaig començar del tot fi i ara el míster doncs, bueno, m'està donant confiança de titular i bueno, m'estic sentint bé i crec que estic donant minuts bons i crec que estic aportant bastant a l'equip. Bueno, si puc marcar gols, doncs molt millor. Tot el que sigui ajudar l'equip i que l'equip estigui bé, doncs al màxim.